rosa d'abril, morena de la serra de Montserrat. No, ai, que el temps canviarà, tio. Bueno, al final ens has portat al pantano, de Mollà, però jo em pensava que tots tenien un nom, però aquest, que ens l'heu batejat amb... Bueno, pots dir el pantano de Mollà, el pantano de Passerell, el pantano del Molinou. De totes maneres, clar, si tu vius al costat de la presa de Suan, és important que diguis a quina part, no? Perquè allò és gran. Però dius, a Mollà no n'hi ha 15. Què m'estàs comparant, Suan amb Mollà? No, dient que clar, dius el pantà i vas a parar aquí. No n'hi ha 15, hi ha aquest i prou. Això és pantà o pantano? És pantano. Pantano de tota la vida. Sí, pantà és una altra cosa. Pantà és una altra cosa. T'hi has banyat mai, aquí? Sí, diverses vegades. Una vegada un 24 de desembre. 24 de desembre, que això devia estar... Mira, t'ho explicaré. Em vaig prendre un xarrup d'aromes de Montserrat, i em va fer mal, i em vaig envalentonar, i acompanyat de la famosa frase... Ja que no m'ho diguis, ah, que no tens pebrots de... I vaig venir aquí, mira, justament des d'aquí, em vaig tirar, i al tirar-me vaig trencar el gel. O sigui, estava glaçat. Però no vaig trencar el gel, s'ha dit figurat, de que no, em feia vergonya. No, vaig trencar el gel, eh? I vaig quedar sota i vaig haver de fer com una saps, una orca d'aquestes varades que van atacar una foca a la riba i queden allò. Hòstia, i has d'anar fotent així? Doncs vaig tornar a sortir i em va passar tot, eh? M'hi vaig conèixer, eh? És sèrio o em fots una trola? No, t'ho prometo. Sí? Que, sí, t'ho prometo, perquè t'hauria d'enganyar. Sí, no, jo què sé. Sí. Això surt per internet, no? Sí, això ho veurà molta gent. La gent s'ho creu tot el que surt per internet, doncs ja està. Sí. Potser hi haurà amics que ens veuran que diran, ui, sí, és veritat, jo també hi era. Perquè va ser tu sol que et vas tirar a l'aigua? No, érem uns quants. N'hi va haver d'altres. Érem uns quants, sí. Està bé, home, és maco, està bé. Donada la meva experiència, no vaig convidar molt a que s'hi tiressin els altres, tampoc, saps? Ja. I van esperar a veure si traspassava, però... Ja, però no. Van veure que no. Ja. I està bé. Ara, perquè l'aigua no sembla blava. No. Perquè la llum està enfocada, però això és un blau cristal·lí, eh? M'ho imagino. Mm-hmm. Allò transparent que veus al fons, gairebé. Veus al fons. Bé, és que el fons no està gaire fons, tampoc. No, no és gaire fons. Hi ha bastant sediment. Sí? Mm-hmm. Clar, fa molts anys que en el Dragon, em sembla. Hi ha peixos o hi ha algun cairulo? Bueno, hi ha... Sí, vale, sí, em sembla que sí. Sí. Bueno. Hi ha barracudes, em sembla, barracudes de piscifactoria. Mm-hmm. Ja que ens hem d'acomiadar d'aquí a Mollà. Deixa'm fer promoció. Això és un lloc de pas. És estrany que no hagi passat ningú amb gossos per aquí, travessant per aquí. Això és un lloc de... Bueno, n'hi ha hagut un que ha passat, però ja ha passat abans que ja no entréssim nosaltres. Un amb dos gossos, l'has vist? Un noi que ens ha saludat, també. Ah, sí, i dos camions, però això sí. No compta, els camions. No, mm-hmm. Però sí que m'he adonat compte que tots són molt ben educats. Tothom saluda. Sí. Ei. És que això de les càmeres llama. Hasta una senyora ens ha demanat si veníem a buscar bolets. No, li he dit jo els bolets. Que venim a buscar vespers. Això, si venim a buscar vespers. Diu, és que amb aquestes màquines que porteu... Quines són les màquines de buscar vespers? Sí, es com... deuen assemblar amb aquestes que ens porten bé aquí. I com s'agafa el vesper amb una màquina així? Ah, no sé, he quedat parat. Vespers? Sí. Hi ha gent que es dedica a buscar vespers. Ah. Vespers són aparcaments de vespes? No. Vespers vol dir vespers de... Sí, de vespes. De vespes, no, però... de motos. No de motos, no lambretes. No. Si et persiguen... No sé, tu... Vespers. Doncs no, diuen que aquesta aigua és fresca. Vine cap aquí. No fotis! Vine cap aquí!